Doncs aquí ens trobem a Ràdio Vila-sacra, en el 107 de la freqüència modulada. I si a més a més ens estàs escoltant per internet, com bé saps, radiovilasacra.cat o bé radioempordà.com. Tres minutets, 23, passen ja de les 11 del matí. Saps que ens pots escoltar el dial 107 de la teva ràdio en moltes zones de l'Alt Empordà? Saps que a més també ho pots fer per internet a la pàgina radiovilasacra.cat? I saps que a la pàgina radiovilasacra.cat pots descarregar l'app de Vila-sacra, on tens tota la informació d'interès del nostre poble i, a més, connexió directa a la nostra emissora en qualitat digital? Doncs si ho saps, tu sí que saps. Felicitats per saber! Sona aquesta veu. Carai, quines tonalitats, no? Carai, quina música, no? Aquí al 107 de la freqüència modulada. Clar, vosaltres direu, és que és una música que de lluny... No és una música de lluny. No. Escolteu. Sona bé, no? Clar, aquí a casa sempre us oferim el millor del millor. Que sí, clar. Molt bon dia, Melissa. Bon dia, moltíssimes gràcies per convidar-me. Aquesta veu és teva? Sí, sóc jo. I no ets de molt lluny, no? No sóc de lluny. Ets de Roses? Sóc de Roses. Però vius a Nova York? Visc a Nova York. Ens ho expliques, això, sisplau? Per suposat. Doncs la veritat és que jo estava acabant els meus estudis a Suïssa i vaig començar a decidir que volia fer la meva pròpia música i em van descobrir el meu productor Jerry Vance des de Nova York en un festival de música i em va dir, tu tens que venir a Nova York. I vaig dir, vale, ens vam conèixer i sí, vaig començar a treballar amb ell i vaig a poc formar el meu propi equip. Ara porto ja 9 anys. I 9 anys i quants discos portes? Porto molts de singles, aquest és el primer àlbum, però sí. Trec el segon àlbum el 7 d'octubre. I aquest el vas treure? Aquest divendres passat. Sí. I has vingut a casa teva? He vingut a casa meva a promocionar-lo. Veus? No em direu que no sona bé. No em direu que aquí a casa, a l'Alt Empordà, no tenim veus que bé valen molt més del que imaginem. Explica'ns una mica com va anar això. Com va anar? De Roses, a Nova York... La gent de la nostra emissora vol conèixer, et vol saber. Com va anar això? Doncs mira... Bueno, jo, la meva mare és de Suïssa i el meu pare és d'aquí. Llavors sempre hem estat viatjant per treball i vaig decidir acabar els meus estudis a Suïssa. Així que llavors el que t'he dit, no? Després va venir a Nova York i no m'esperava... Bueno, tot aquest procés, no?, que vas fent
crec que els estudis mai els has de deixar. Sí que és veritat que és una carrera molt llarga, però nosaltres sempre continuem, no?, investigant i estudiant. I llavors això, quan em van... No sé, sempre he estat en contacte entre aquí, Suïssa, i ara Nova York. Sí, perquè el teu estil és pop, soul i pop rock. Sí. Amb una barreja també de banda sonora, que sempre intentem fer aquest còctel. I que tens també una pàgina a YouTube on descarregar o escoltar tota la teva música. Sí, està a totes les plataformes, sí. Spotify... Sí, estàs a tot arreu. A tot arreu. Vale. No hi ha pèrdida. És Melissa... Sí. Amb dues S's, Sunley. Bé, Sunley... Molt americà, eh? Molt, molt. I ve del teu pare? No, és una barreja dels dos cognoms. Ah, ara ho entenc. I ho vaig fer artístic. Ah, vale, clar, sí, clar. És el que fan molts artistes. Sí, sí, sí. Escolteu que val la pena. Perquè quants anys tens tu? Ara 30. 30 anys, sí. I com veus el futur de la música actual? Perquè, vulguis o no vulguis, has entrat a un terreny força complex, el de la música, no? Bueno, jo porto des de ben petita, eh? Des dels 8 anys ho tenia ben clar. Vaig començar a estudiar, em van agafar per professional, vaig acabar la carrera bastant joveneta, vaig estar voltant també amb el gospel 2 anys per tot Catalunya, al Palau de la Música, als auditoris, tot. Després sí que vaig anar a Suïssa, vaig estar continuant formant-me, continuant fent concerts, vaig estar 2 anys de gira i després això d'Amèrica, no? Però és un terreny llarg, una indústria complicada, és un business complicat, però la passió fa que continuïs, la gent, no?, l'audiència... Quan veus que des de petita estan sempre, com es diu això, et segueixen, no? Que veuen el que fas, que venen als concerts, que hi ha gent que ha viatjat, no?, per veure'm. Per escoltar-te. Sí, perquè em coneix, no?, de tota la vida, m'ha vist als concerts, però ha vingut a Suïssa, a Londres... això és molt maco, no?, no sé, jo crec que és passió i sí que és veritat que és un camí bastant complicat, però faig el que m'agrada, que això ja és una virtut. És molt important. Sí. Sí. A més, és el que ha de ser, has de fer el que t'agrada, no el que t'imposen. Exacte. Si tu amb el que t'agrada estàs feliç i tires endavant... Ja no és un treball. Exacte, sí, sí. Què tal? Ha quedat bé això, eh? Periòdic Hora Nova, la capçalera de Gana de l'Alt Empordà. Més de 40 anys informant de l'actualitat comarcal amb tot el que necessites saber del teu poble. Notícies, entrevistes, reportatges, cròniques i molts altres continguts. Cada dimarts als punts de venda habituals a horanova.cat i a les xarxes socials. La comarca al teu abast amb Hora Nova. Doncs aquí continuem amb la Melissa, aquesta artistassa de Roses que viu a Nova York i lluita pel que vol. Doncs jo, Melissa, no et puc prometre res perquè nosaltres som una emissora de casa, senzilleta, petita. El que sí et dic és que agafaré les teves cançons i les posaré en el nostre fil musical perquè vagin sonant de tant en tant. Et sembla bé? Moltíssimes gràcies, sí, de veritat. Tinc el teu permís per fer-ho, no? Home, per suposat, és un plaer. També m'ha dit el teu pare que ens escolta, no? Això també és un punt, eh? Això també és un punt, eh? Això també... És veritat, li agrada molt la música que fiqueu. El teu pare té gust. Té gust, eh? Té bon gust. Doncs bé, no sé si vols afegir alguna cosa que jo no t'hagi preguntat, alguna cosa que tu vulguis remarcar, destacar... On es pot trobar aquest disc? Com he dit, a totes les plataformes, perquè com saps que ara el digital sí, és número 1. Sí, sí. Sí que és veritat que en un futur farem un vinil,
però pels amants dels col·leccionistes, però tot està a les plataformes. Tot està a les plataformes avui en dia, i el que vulgui descarregar, vulgui adquirir qualsevol música teva, ha d'anar directament a les plataformes. Melissa, amb dues S's, Sanley, americà total. Americà total. I de Roses. I de Roses. Que viu a Nova York. Doncs un plaer. Igualment, moltíssimes gràcies per tenir. Gràcies per haver estat aquí a l'emissora de casa. A tu moltíssimes gràcies. Instal·lació d'autoconsum futur.